com un cuc. Fa de cebo, digamos, per als peixos. El peix sereu enganyat per la llengua de la tortuga. El peix se pensa que és un cuc i quan s'acosta a mossegar la llengua, la tortuga el mossega a ell. Vale? Ara ho veureu. Imagineu-vos que això és aigua, una aigua molt fosca, el peix no sap si això és una cova o una tortuga o què és, i el peix passa. I no passa res. I en aquest moment en què el peix toca la llengua... Adiós! No, es que la vida no vuelve. ¿Vale? Algo hay desde aquí. Tranquilo. ¿Vale? No se va a caer. Y si se cae no se va a hacer daño. Una pregunta. Dime. ¿Eso qué es agua? ¿Qué es piso o agua que Eso es agua. ¿Vale? A ver, tiene mucha fuerza. Escoltau, la darrera cosa de les tortugues d'aigua és el caparazón, la closca. És una closca més petita, més aerodinàmica. Bueno, aerodinàmica no, més dinàmica. Vale? No la tocareu, us la passaré per davant perquè la pugueu veure de prop. No vull que passeu el panell. A veure. Qui facis tonto se'n va de fora directament, per avisar. Vale? Les mans quietes aquí, que això no és un joguet. Índia. A Índia. Ok? No us heu de preocupar, només és per veure-la. No podreu veure animals d'aquests tan a prop. Vale? No us preocupeu, que no sóc un professional. En aquesta li fa por. Això m'apareix. Això és una tortuga que se va morir i el veterinari la va obrir per la meitat, la va disseccionar i va treure el cos de dins i ens va deixar el caparazón i el plastró. Li podem veure la columna. No se pot tocar perquè quan la tortuga mor, tota la força que té el caparazón se perd. Ara mateix això ho toques i ho romps en un moment. Vale? Com podeu veure, té la columna vertebral adherida en el cos. Si toquem el caparazón... Se romp. Pobrecita no. Els animals neixen, se reprodueixen i moren. Com nosaltres. I les tortugues viuen més que nosaltres, Són més longeves. És un caparazón. Sí, són centenaris. No heu escoltat al principi o què? Sí. Ara veurem llangardaixos, ¿vale? Ya hem acabat amb les tortugues, lagartos, dragones, no de los que escupen fuego, ¿vale? Eso era lo que te... Amén. Jo no vos dic mentides, això és un llangardaix. D'acord? Vale, amén. Per què és un llangardaix si pareix una serp? Molt fàcil. Dime. Perquè és llarg. No. Amén. No. Espera, ja us ho explico jo. Això és un lagarto àpode. Àpode vol dir que no té potes. Vale? Per què no en té? Pues perquè fa molts anys no les feia servir, se les treu. Quan nosaltres no fem servir una part del cos, fins que passen molts anys, arriba un moment que arribam a néixer sense aquesta part del cos en concret. Se va fent més petita cada vegada. Vale? En aquest llangardaix li va passar això. Com sabem que és un llangardaix? Pues perquè té oïda, pot escoltar i perquè té parpelles, pot tancar els ulls, dorm amb els ulls tancats. Se sent dorm amb els ulls oberts perquè no té parpelles i és completament sorda. Vale? El podeu anar tocant. És carnívor. No us preocupeu, no us menjarà els dits. Vale? Però ara quan el toqueu podreu veure quin taxa que té. No és per res com es tracta d'un estem. Ara espero que t'ho cuidin, com pot assegurar. No ho sé, Nancy. Sí. És un repte, això.
me pico un ¿No decía que le quería quitar la Sí, no és un animal massa... Això és un Ophisaurus apolo, jo no vol dir noms i tal. Després, si vols, te deixaré el nom de la pàgina web i tens la fitxa de tots els animals que has vist i més, i saps de bomber, de... No, és millor que no ens centrem en noms científics i això perquè no se queden en res, no són importants. Amén, això ja és un llangardaix normal, amb un cos, 4 potes, una cua i un cap, vale? Les punxes, per què són les punxes? Són per enganyar. Això se diu defensa passiva. Els animals petits han de fer servir això perquè no se'ls mengin. Tu te vas, per exemple, tu vas a molestar un elefant, l'elefant te pega un trompazo i tu no el tornes a molestar. Vale? El manco jo. Els animals petits no poden fer això. Aquest animal l'únic que pot fer és enganyar. Si veu un animal més gros que se'l vulgui menjar, ell s'inflarà, se posarà gordo. I aquestes punxes, això és un dragó amb barbuda australiana, per això se li diu. Les punxes i la barba se li posen negres i que ja pareix que punxi de veres. Que l'animal diu, jo no m'almenys, que no sigui cosa que me faci mal. Vale? Això és una cosa per defensar-se. L'altra, la cua. Per què no li podem tocar la cua als animals? Quan jugàvem una sargantana o alguna cosa per aquí, ara no perquè ja no n'hi ha massa, però antes se us quedava la cua a la mà, us en recordeu? I se movia i... Bueno, se movia i ja està, se movia la sargantana, perquè tampoc... La cua creix, però què passa? A la cua és on guarden les reserves. Nosaltres, si mengem molt, ens posam gordos. Ells no, ells fan una cua llarga i gruixada. Vale? Si arrabassen la cua, per protegir-se, per poder escapar, què passa? Si estan a casa meva, menjaran cada dia. Però si no, no. A la selva tu no menges cada dia. Si no tens cua, has de menjar sí o sí. Si no menges, no tens energia. Si no tens energies, has de menjar de la cua. Si no tens cua i no tens energies, tens molta fam i a l'endemà no pots anar a menjar. Per això normalment no arriba a créixer. El podeu anar tocant. Dins. Espera, primer bé, que tenia la mà de la mà. Que hi ha molt de cobres petites. Tori, pitxa. Perdona? Que hi ha molt de cobres. Cobres. Aquí. Com serpents petites a la seva casa. Ah, sí. Ja ho veureu. No Passa res? Vale? Amén. Aquí li podeu veure bé els forats de l'oïda, no són orelles, és oïda. És omnívor. Què vol dir omnívor? Come de las dos cosas, no, come de todo. Lo que le pongas delante, dime. A un barri havia una No toques. Vinga, Pedro, no passa res. Vinga, vinga. Anem, el tocaré jo. I la va mullar. I la vaig... I vas coir la cova. Però no passa res. No, això ho fan per escapar, perquè el depredador vegi que la cova se mou i se mengin la cova i no el depredador. Vinga, aquí. Sí, és això. Un camaró. T'explicaré en gran. Vale? I no crec jo que el puguem tocar, però bueno, ja ho veurem. Camuflatge? Sí, se camufla, però no se camufla com a s'esperis. Jo el pos aquí, en això rosa, i no se posarà rosa, ni mucho menos. El pos aquí a lo blanc i aquí a lo blau, i no passa res absolutament. Per què? Pues perquè no és així, s'esperis i m'espero i tot això mos enganyen un muntó. Un camaleón se camufla? Sí, vale. Per exemple, jo tinc un cap que és de color blanc i un que és de color negre, perquè un ha nascut amb un color i l'altre amb l'altre. Els camaleons és el mateix. Un pot néixer amb color, aquest ha nascut amb color verd, marró i un poquet de blau. Ara encara no se veu perquè és molt petit. Hi ha camaleons que neixen amb color taronja, rosa i vermell. I n'hi ha d'altres que neixen amb quasi tots els colors. Ja per Madagascar, això. Molts pocs camaleons poden fer el que sabeu això de que poses aquí i se camufla. Si se posa aquí i se camufla, si fos un d'aquests que té color blau, no us penseu que se posaria aquí i no el veiéssiu. L'únic que faria seria posar-se blau. Vale? No se posaria amb els punts aquests, amb un color verd, no. Vale? Para nada. Ok? Me sap greu, però no és així. Una altra cosa, la cua. Té una cua prènsil, com els monos. Vale? Els ulls tenen una facultat d'autonomia de 360 graus. Poden veure tot. Poden amb un ull mirar cap allà i amb l'altre mirar cap allà. La llengua és tan llarga com el cos del camaleó. Quan el camaleó creix, la llengua creix. És una llengua viscosa. Cacen amb la llengua. Ara aquest és molt petit, menys insectes, en tenc un de gros, ja que és una cosa així. I aquest ja li puc tirar la cara petita perquè és una fibra, també s'ha de menjar.
Són ovípars. És l'únic animal que s'aposta per ésser un humà, són 9 mesos d'incubació. I poqueta cosa us puc dir més dels camaleons. Les potes són potes com les de qualsevol llangardaix, però que dividides en 2 parts, 3 dits i 2 dits. I tenen molta força per no caure en terra. Són animals d'arbre, vale? Ara us ho pas per davant. No ho toquen, perquè s'estrella molt. Jo, per exemple, si el puís, el tires per amunt i quan ens el vas a caure sa mà, ja que però les temes no romper-lo. Vale? Mira, a aquest ja li falta una trama. Ara vos passarà, no vos preocupeu. No vos preocupeu, ara ho ensenyarà. Esto te lo pongo en medio, a vegades ho fas un sopal, ara justament no estan ficant un sopal, però no pasa nada, son tan pequeños, tan poca cosa, que ya pueden tirarse en un décimo que van a volar, en vez de caer. És un insecte, no passa, no. Això és com la granota agrada veure com salta. Como un palo, ¿a que sí? Con piernas. Un palo de que se mueve. Això no mos ho descuidi, profes, perquè tampoc és que sigui massa cosa, la veritat. Vale? Li falta una cama? Espera, encara no hem passat. Ho veureu, quan estigui en Però. la rana, ho veureu. Vale? Vale, anem, això era res, per veure un poquet sobre el camuflatge, vale? Quan xerràvem de defensa passiva. Es un escorpión. És un escorpió, no. Un escorpió, no un escorpió. Vale? Àlex, mira'ls, han vist vius. No gritéis. No crideu, porfa. No me apetece que me... Bueno, que me muerda no. Yo soy escorpión. Espera, que aquest està molt mogut. Ara s'han duit un susto. Bueno, mira, jo us explicaré d'alguna manera. No, que pot... Vale, Han de cridar. escorpís. No me estoy jugando esa vida, para nada. Me puede picar, sí, el venenoso sí, pero no me va a matar. Si me pica es porque me pica 4 o 5 de ellos. ¿Vale? Aquesta classe d'escorpí té un veneno més light. A una rata la mata, allò no. No ho tocarem, por supuesto. I la veritat és que aquest en concret no m'agrada gens. No m'agrada gens. Aquesta espècie és superbona, és un Pandinus imperator. És un escorpí que se fa bastant llarg. Aquest és molt petitó. Particularment els animals petits no m'agraden. Són més repunyeteros. Aquest se mou molt més ràpid, fa moltes més coses. En tenim un de gran que el cuis te'l poses, no... Ostres. Sí? Dissecar, mira. También. Oh my god. Vale? Amem, escorpí, què vos puc dir? Pues lo més curiós que té l'escorpí... Amem, lo més curiós que té l'escorpí és quan posa les cries. Són de color blanc i se li posen a l'esquena. ¿Por qué la coges de ahí? Pues porque es de donde inyecta el veneno. Si lo cojo de ahí, no me puede picar. Es como cuando coges una serpiente. Si la tienes que coger y no la conoces, que no tienes nunca que coger una serpiente, la conozcas o no, siempre se tienen que coger los animales de la cabeza. Si te ataca un perro o algo, de la cabeza. Cuando vosotros cogéis la cabeza, le estáis inmovilizando. Vale. A mí me da mucho más miedo el escorpión, yo qué quieres que te diga. Vale, no, una tarántula. Lo amaréis. Lo amaréis, un veneno light. 4 o 5 de ellos, lo moseo, ¿vale? Si sou al·lèrgics a aquesta toxina, sí que us podeu morir, ¿vale? No us confongueu, aquesta aranya i aquest escorpí són inofensius, bàsicament. Hi ha escorpins i aranyes que te piquen i en els 5 minuts ja estaràs suant i panterra, ¿vale? Són molt perillosos els animals així. Jo estic amb aquest perquè el reconec i sé el que se pot i el que no se pot fer. Té 8 potes i 2 palpípedos. Palpípedos són això d'aquí davant, són com a braços. Una cosa molt curiosa de la taràntula és com menja si no té boca. Vale, us ho explico, jo li dic una rata. La taràntula se posa damunt i amb els quelíferos, que són les dues dents que té aquí, ella li clava les dents. Li inyecta un verí. Aquest verí, quan toca la carn, fa que la carn se torni líquid. ¿Vale? I pel mateix puesto on ha injectat el verí, després xupa la carn. Fa un batido de rata.
Sí. Aquests pèls, si un pèl d'aquests t'entra a l'ull, estaràs 2 o 3 hores plorant. Amb aquesta aranya és el més perillós que te pot passar, que t'entri un pèl a l'ull. Vale? Les aranyes també canvien la pell. És molt curiós, surten completament, és una altra aranya que vora l'altra. Molta gent se pensa que està morta, però no, després vas a l'ull i és la pell. Ja està. Molt bé! Ja! Mira cap allà! Mira, anem? Tu treus bones notes, Aroa? Sí. Sí, segur, Perquè si no, mira com puja l'aranyeta. Vale, molt bé, que valenta, molt bé aquesta classe. Vale, guai. Quasi vos diria que la granota més fotografiada del món, segur que tots A veure, vos dic una cosa, si salta, no correu, és una granota, vale? Me la podeu trepitjar, és una granota i salta, no us preocupeu. És molt guapa. Ara la veurem saltar, si podem fer la volta fora que salti, ara la faré saltar jo. No us preocupeu. Vale? Només és perquè la veieu. Es muy guapa. A ver si quieres subir hacia arriba. Mira qué piernas que tiene. Qué guapa. Pero imagínate los saltos que pega. Ahora sí que saltará. ¿Sabes lo que pasa? Son animales de sangre fría, ahora están freds, necesitan calentó para estar activos. Que salta. Se está quedando ahí para Ay, qué guapo, Ángel, qué foto. És uns 200-300 grams, 250. Quan sigui gran tindrà 2 quilos, 2 quilos i mig, no entrarà a la capsa verda, per exemple, perquè us faceu una idea de quan vols dir, vosaltres encara no vos he dit, tu no pots anar a un país, escollir un animal i endur-te-lo. Primer perquè no pots, és il·legal, i segona perquè estàs destrossant el medi ambient, quan tu mous un animal d'un puesto cap a l'altre. Aquest viu a Àfrica, posa 5.000 ous, de 4 a 5.000 ous, vale? Què passa? Àfrica té depredadors molt forts. D'aquests 4.000 i 5.000 ous en neixen 10 o 20. I d'aquests 10 o 20, la meitat se'ls mengen els altres depredadors. A Austràlia tenien una plaga de cucaratges a una granja de canyes de sucre. Què van fer? Van collir 200 espècies, 200 parelles d'això, o sigui, 400, vale? Ara en tenen milions i milions, no se'ls poden llevar del damunt. Per què? Doncs perquè en vez d'Àfrica, que d'aquests 4.000 ous en quedin 10 o en quedin 5, a Austràlia només pot dir que n'hi quedin 30. Ja han creat un problema molt gros. Això surt a un episodi de Los Simpsons, que van amb helicòpters, s'endú el sobrenot i tal. Vale, a veure, la podem tocar, la tocam així, una vegada per hom, uno a uno, així, una vez, per apretar, vale? Vale, a veure, això és carnívor. Bueno, no, mentida, és carnívor però menja de tot. Vale? És una excepció. Quan nosaltres deim que un animal és carnívor, escolteu, quan veiem que un animal és carnívor, omnívor o herbívor, vol dir que el seu organisme està fet per aquest tipus de menjar. Ei! Tu a una iguana li pots donar carn també i se la menjarà si té fam. Lo que no és gens bo pel seu cos. Aquest animal, lo que passi per davant, s'ho menja. Jo li dono rates, se les menja de 2 mossegades. ¿Qué? Las ratas se las come de 2 bocados, primero el cuerpo y luego la cola. Y ratitas así, grande. Venga, tócala. Això és d'una pitón molurs. Una pitón. Vale? Ara la veureu. Bueno, no és d'aquesta, però más o menos ¿Es la piel? es la piel ¿De qué? de una serpiente. ¿Vale? A ver.
Vale. Mira lo que fa, està callat i porta això bé, Nosotros no lo hemos visto. ¿No lo habéis visto? Ah, no, verdad. ¿El qué? Que si estáis callados, podéis ver muchas cosas, si no, això fa estona que no ho ensenyava. Pau, no toquis. Tocarà menjar d'aquí 3 o 4 dies, ja comença a estar un poquet hambrienta. No, això blanc és perquè està mudant. Ara començarà a mudar, això és un altre factor perquè estigui més agressiva. Vale? No heu de tenir por, no us preocupeu. A damunt està molt freda. Són animals de sang freda. Ara mateix ella sap que no pot fer la digestió. No intentarà menjar, el màxim que faria seria defensar-se i sí. Vale? Això és una falsa coral. Si tingués un color més, seria verinosa i no la tocaria. El manco, així no. Per què és així? Pues per enganyar. Colors vius solen ser per animals verinosos o per animals que enganyen fent pensar que són verinosos. La serp, la llengua serveix per ensumar. No ensumen en la llengua, però per a la llengua no podrien ensumar. Com és això? Molt fàcil. Per exemple, nosaltres tenim el nas aquí, allò me fa mal escó i jo vull olorar el que hi ha aquí. Jo faig així i oloraré. Amb el dit m'he costat solo en el nas. El nas de la serp està aquí. Què fa? Exactament com jo amb el dit. Amb la llengua acosta solo fins en el nas, l'òrgan de Jacobson. Vale? Té, a veure que us puc dir més, té escames, vale? Està que és com un peix sec, si podeu anar tocant un poquet, és ovípara, només hi ha un 5%, un 10% d'animals de serps que no són ovípares i que encara i tot no està clar perquè obres un llibre i te diuen una cosa i n'obres una altra i te diuen una altra, diuen que són ovovivípares, un 5%, ses pitons i això, però cosa que és mentira, però bueno, això hi ha molts punts. Quan la serp canvia la pell és perquè està creixent, tenen un creixement decreixent. Què vol dir això? Que sempre, durant tota la vida, estan creixent, però cada vegada creixen menys, vale? Sí, com totes les serps. Vale. Ara l'altre serp veurem el cul. És també curiós de veure. És una cosa que en Frank de la Jungla us ensenya molt i mai ni sabeu el que és. Què més? Menja rates grosses. Ho podeu? És al·lucinant veure com aquesta boqueta se menja una rata així, de grossa. Com és això? Desencaixa la mandíbula, els trossos de la mandíbula. Clac, clac, i se li obre 180 graus. Quan ha acabat fa un altre moviment, com si fes un badall, i se col·loca la mandíbula. Dorm amb els ulls oberts perquè no et desparpelles i és cega. No és cega però veu sombres, veu negre, veu fatal. Per això són uns animals molt cool que vos havia dit que aquí ho veuríeu bé. Això és el cul, la cloaca, vale? Quan sentiu en Frank de la Jungla anomenar això, ja sabreu el que és. Aquí enmig té els culs, aixeca aquesta escapa i ja està. Vale? No vos preocupeu. Vale? Aquesta serp és un bombón. Jo faig feina a BTM, n'entenc bastantes d'aquestes i mai ha passat res, imagina't. Vale? Una altra cosa, fossetes tèrmiques. Aquesta se li pot veure, té 4 forats a la boca, són fossetes tèrmiques. És per detectar la calor de la presa. I 2 foradets aquí que és per respirar. Això és una piton Molurus albina. Normalment, aquests colors no són bons. Aquesta serp, a la selva, normalment no és tan gran, perquè és un color molt viu i se la mengen ràpid. Què passa? És guapo i l'home ja ho té genèticament, vale? No us puc explicar res més de la serp, perquè ja ho he explicat tot els altres. Jo els tinc a casa meva, els de toc i m'amosseguen, vale? Són meus i són animals. Si no la feina és normal que m'amosseguin. Jo no els abandonaré ni els deixaré por ahí. Vosaltres, si vos compreu un animal d'aquests, la primera mossegada, la primera cosa rara, el deixeu anar o són els papais semblar qui ho cuiden, vale? Són animals perillosos, guapos de veure, però en esto o al cas veïnat, vale? Mengen, fan caca i dormen. Són molt cars de mantenir. No serveixen de res. Ara també, els heu tocat. No vos penseu que els heu tocat i que ara sou un Frank de la Jungla, Aquí un Frank de Palma, no, para nada. Vale? Si vosaltres veus qualsevol d'aquests animals i el aneu a tocar, 100% vos mossegarà.
Si teniu sort, només vos en donarà un susto. Si és un animal verinós, vos podeu quedar morts en el puesto. Vale? I aquí a Palma tenim escorpins i coses no mortals que, digamos, però sí que vos en podeu amb un susto. I quan duen arbres, oliveres i coses així de fora, poden venir animals molt perillosos. Vale? No els heu de matar, no heu de fer res. Si aixequeu una pedra i veus un animal d'aquest, deixeu la pedra i vos en poden anar. Ja heu vist la serp. Ella no mos venia a cercar, ella s'amagava, ¿vale? Mos tenen més por ells que nosaltres, d'acord? Vale, doncs ja està, s'ha acabat, espero que vos hagi agradat molt. Un aplaudiment, no?